L'acumulat de gener a maig, la despesa és de 1.930 milions, un 4,7% manco que durant el mateix període de l'any passat. Balears se situa com la segona comunitat de tot l'Estat en despesa de turisme estranger, amb una quota del 19%. Per persona i dia, la despesa també disminueix aquí a les Illes. Es situa en 100 euros, mentre que la mitjana estatal és de 109. Per nacionalitats, baixa la despesa d'alemanys un 19%, però puja la d'anglesos i nòrdics.